protegir patrimonialment els nius de metralladora de la costa i, sobretot, el de la platja del Corral d'en Barnassa, és la via que l'Ajuntament d'Alcúdia ha trobat per frenar el projecte del Xiviu. Aquestes edificacions les varen construir presos i represaliats del franquisme i volen que sigui el Departament de Memòria Democràtica qui els ajudi a conservar-los. Varen considerar que hi havia possibilitats de que nosaltres demanàssim la protecció d'aquest niu de metralladores. Concretament, els del Corral d'en Barnassa, però també els altres que hi ha a la badia de Pollença. A la costa alcudien que n'hi ha mitja dotzena, formaven part de la coneguda línia Tamarit, en homenatge al militar que les va dissenyar. Es començaren a construir als anys 40 per si Franco havia de donar suport al bàndol aliat de la Segona Guerra Mundial. Mai no es varen haver d'utilitzar, però des de llavors formen part del paisatge de la costa mallorquina. Bé, de fet, hi havia dos o tres tipus de niu de metralladora. Hi havia aquestes torres d'enfilació, segons quines bandes, que també eren aprofitades, i després un tercer tipus que vàrem decidir a fer imitació de casetes de pescadors, que seria el cas aquest del Corral d'en Barnassa i les altres construccions que tenim a la badia de Pollença damunt la platja. L'Ajuntament ja n'ha iniciat els tràmits i mentre s'estudia la viabilitat d'atorgar la protecció de les construccions, el projecte del Xiviu s'ha de paralitzar.